pretenem definir un model de pràctiques laborals de tal manera que es millori la inserció dels treballadors qualificats a les empreses. La necessitat d'alguna manera que hem detectat és que no arriba la gent preparada a les empreses de la manera que les empreses ho necessiten, no? I en el que nosaltres aquí ens interessa és analitzar aquesta situació, aquest cas. A nivell d'aplicacions futures, creiem que el que millorarem d'alguna manera és la inserció laboral del col·lectiu de formació professional en les empreses, i de cara a la comunitat científica avançarem en un model de formació adequat a millorar aquestes pràctiques laborals. Pensem que la principal innovació és la unió que fem entre el que és les empreses, la universitat i el context de la formació professional. Unir els tres àmbits.